és molt divertit interactuar contínuament amb gent del País Valencià, o de Terres de l'Ebre, o de Lleida, o del Principat, o d'alguna de les Illes Balears. És molt interessant plantejar-se tot això des d'un punt de vista molt divers, per no acabar caient en tòpics, o en centralismes, o en varietats dialectals que ja estem pot ser acostumats a que siguin les que predominen o les que més se senten. I em va agradar moltíssim la conferència inaugural, però penso que en realitat el curs no està ben bé dividit en parts, sinó que he trobat que té una progressió molt lògica i que tot el que s'ha fet i el que han explicat els diferents professors queda molt ben entrellaçat. Llavors crec que és un tot aquest curs.